Gràcies per venir a les 9 en punt. Em sap greu, és culpa meva, pensava que acabaríem a les 9 i no, però bueno, comencem una mica tard però anirem fent. Bueno, avui és el 14è fòrum, una mica de TICSIC, o sigui, amb una altra paraula dels geoinquiets, o dels que ens dediquem a fer mapes o a construir tecnologia per donar productes geolocalitzats. Ens hem inscrit uns 259 que es repartiran per la tarda, ara sou més o menys 170 veig, us he comptat ràpidament, i els perfils que tenim majoritàriament són tècnics d'Ajuntament, gent de l'Institut, òbviament, empreses del sector que venen aquí aviam si pesquen en aquest riu de tal. Després tenim el que es diu freelance, que vol dir estic en atur, busco feina, o sigui que estigueu al cas, aviam a les empreses si hi ha algun lloc per treballar, diguem, i anem per l'assumpte. Agraïments, ostres, doncs sí, ens han deixat aquí els amics de Mobile World Capital aquest local, que vol dir que, a diferència de quan estem a l'institut, doncs a la que us avorriu, pam, podem anar al Corte Inglés o fer una d'allò. De totes maneres, penseu que també l'Estrella d'Am us paga les cerveses que us fotreu. Jo caiga i no sé qui m'ho pagarà. I després aquests magnífics patrocinadors, empreses, que ens han pagat una mica un cafetonet que apareixerà por ahí. Dit això, anem més o menys per feina. El senyor Jaume Miranda l'introdueixo, però de fet sempre és el, diguem, com ho diríem això, és el que ens presenta, ens inaugura sempre la sessió, i no m'he atrevit a posar res al currículum, perquè segurament la cagaria, no? Llavors, senyor Miranda, quan vulgui. Moltes gràcies, president. Bon dia a tothom. En primer lloc, agrair al TICSIC, que ja són 14 edicions, que vol dir una maduresa temporal notable, que m'hagi convidat a fer aquesta primera introducció. A veure, més que parlar-los, els organitzadors em deien parlar de noves tecnologies, avions estratosfèrics, el GPS, etc. Això vostès estan tots subscrits a infinites fonts de notícia i preferia parlar-los de problemes profuns i problemes continentals, o sigui, problemes que ens afecten a tots, que estan a sota, que són infraestructura i que també té molt interès conèixer com evolucionen els problemes d'infraestructura. Inspire, amb una sola paraula, és la llei de la geoinformació continental. I en aquest moment estem a mig camí en el que podríem anomenar Inspire 1.0, la primera versió d'Inspire, 10 anys, 2010-2020, com ara veurem, i la Unió Europea reflexiona. Meitat de camí amb resultats positius en general. Ja es veu que la paraula, resultats positius, és una aproximació diplomàtica al problema, però també qui tingui més interès en aquest report, tenen aquí l'adreça, entren a la web Inspire, està allà, cap problema, i Europa, en un dels aspectes molt positius que té, és que reflexiona en el procés. Quins eren els orígens? A veure, hi ha que dir que, arribant ja al final de la presentació, Europa considera que hi ha clars i foscos. Però també hi ha que dir que en aquest període de temps, de 10 anys, és un període de temps no suficient com per donar una visió en termes d'avenç de qualsevol fenomen continental. També hi ha que dir que l'any 2015, i no està aquí però m'agrada dir-ho en el sentit d'animar tot el procés, l'any 2015 ha acabat un procés de donar mètrica al continent, m'explicaré en un minut. ETRS 89, European Terrestrial Reference Systems, significa que l'any 89 del segle passat Europa reflexiona i diu tenim un sistema de referència que és l'ED50, l'European Datum 1950, que és el sistema de referència que els nord-americans, quan entren a Europa, ocupen Europa, es troben una verbalització de geoinformació total.
cada país tenia el seu sistema de referència. Ells tenen una visió continental i ens donen a tots els europeus, l'any 50 s'aprova, el qual vol dir que ja quan el 45 ocupen Europa comencen el procés i l'any 50 l'oficialitzen, donen un sistema de referència europeu a l'any 1950. El sistema entra en crisi al cap de mig segle i sobre els anys 2000 el sistema de referència s'ha de canviar. A l'any 89 els geodestes europeus diuen, a veure, la placa euroasiàtica la congelem al 89 i els 500-600 milions de persones que viuen a sobre passen a tenir un sistema de referència comú. 89. El 2007 l'estat espanyol l'assumeix. 2007. I el decret que molts vam punxar perquè se tirés endavant el donava com el 2015 la implementació sobre tota la geoinformació. Estem aquí, gener del 2015. Han passat dues coses. La informació existent ha passat a ETRS 89 i la nova informació que es fa ja és ETRS 89. Per què esmento això? Perquè l'escope de tot això són 25 anys aproximadament, i més segurament. 89-2015. Els processos continentals no es porten a terme en períodes curts de temps, necessiten el seu temps. I aquest temps de 25 anys és el que potser es necessitarà perquè la geoinformació europea avanci. Ara veurem una finestra de temps, podem discutir si són 5 anys o 7 anys, una finestra de temps molt petita, per tant, a aquesta aproximació positiva en general, que és l'aproximació diplomàtica europea, quan la veiem amb més perspectiva sobre el 2030, segurament podrem tenir uns magnífics resultats com amb l'ETRS 89. Però quins són els orígens? Els orígens són aquests, que no els hi explicaré. Aquí hi ha dos exemples. Problemes en un cas concret mediambiental o problemes en un cas concret cartogràfic. Problemes d'ortofoto hispano-francesa i problemes d'una variable medioambiental. També hi ha que dir que l'origen de la directiva Inspire no està produït per les National Mapping Offices, curiosament. Està produït pels usuaris. O sigui, les National Mapping Offices, encara que després, per raó que el coneixement el tenien els instituts geogràfics, no van ser els que van impulsar a que la Unió Europea es donés per al·ludida, fos conscient i generés una llei o directiva. No, van ser els usuaris. I els usuaris van posar sobre la taula, especialment els mediambientals, que no podia ser una babelització continental en termes de geoinformació. Aquest és l'origen de veritat. Aquest és l'origen pre-2007. Aquest és el que el 2004 ja es posa sobre la taula la problemàtica i que durant 3-4 anys la Unió Europea, amb tota la seva problemàtica en termes burocràtics, burocràcia de la bona, logra acabar generant aquesta llei. Aquesta llei els suggereixo que se la llegeixin perquè és altament interessant, però si la tinguéssim que sintetitzar amb dos conceptes són aquests metacriteris que hi ha aquí sota. El primer és molt clar, de fet és un criteri jurídic, la subsidiarietat, que vol dir que el que està més a prop del problema és el que l'ha de modelitzar. Això és hiperfederal, o sigui, es dona responsabilitat per un costat i també confiança, solvència, al que està a prop del problema, perquè es pressuposa que des de Brussel·les no es pot conèixer tot, òbviament, però no es pot conèixer ni des de Brussel·les ni des de qualsevol altre lloc. Qui està a prop del problema és el que l'ha de modelitzar. I el segon, vostès el coneixen perfectament perquè està més lligat al món de les TICs. Interoperabilitat. El que tu fas, és obligació quan tu fas que jo ho pugui utilitzar i el que jo faig és obligació, tinc l'obligació intrínseca en què tu ho puguis utilitzar. Això es va transformar en aquest llistat. Aquest llistat són els chapters, els annexes i els chapters. No entrarem en profunditats perquè vostès ho coneixen, però ja es veu, i ho he volgut posar d'aquesta manera,
que si ho haguessin fet les National Mapping Offices els asseguro que a l'annexa 3 no tindria 21 temes, perquè haguéssim sigut més narcisistes i haguéssim entrat més per la via dels datasets més propers al fet topogràfic. Però de totes maneres, hi ha que dir que l'annexa 1 són els més lligats al fet físic, a l'annexa 2 és més el fet topogràfic i a l'annexa 3 és el fet més temàtic. Això ha donat un marc de treball, un framework en el qual la Unió Europea ens ha obligat, beneïda obligació, a seguir aquest horitzó en termes de transposició. La directiva és aquesta i, com seguint la legalitat europea, tots els països l'han tingut que transposar. Però només parlaré de 3 capítols, els altres també tenen interès, cada un té les seves dialèctiques, des de la posada en comú fins a la coordinació, etc. Però, essencialment, hi ha 3 conceptes. De totes maneres, la directiva identificava 5 obstacles. Babelització, no hi havia manera, cadascú feia exactament el que volia amb una legalitat nacional, estatal. Torres de marfil, els que tenien informació i es fortificaven i eren els reis del mambo, per entendre'ns, torres de marfil. No estandardització, per suposat. Abans del 2007 l'estandardització geogràfica era molt, molt dèbil. No interoperabilitat, hi ha que dir que abans del 2007 també els instruments que algun veurem després no havien crescut a la velocitat que està creixent, i no política. La idea era que la Unió Europea fes política. Diguem, això és el diagnòstic, quina teràpia? Documentar. Després farem una autocrítica en la documentació. Establir serveis, basats en internet, òbviament. Establir serveis per la interoperabilitat, que és el punt 3. Una vegada tens serveis, aquests serveis han de ser suficientment estàndards perquè el que tu fas jo ho pugui fer servir, el que jo faig tu ho puguis fer servir. Accés, torres de marfil a terra, barreres a terra i estructures i mecanismes, seguint la via europea, que és una via orientada als estats, però de totes maneres millorar els mecanismes de coordinació. Aquests són els 5 obstacles, al final reflexionarem. Un roadmap. Com veuen, el roadmap és 10-20. 20-10, 20-20. Què va passar del 2007 al 2010? Doncs Europa va estar pensant i va seguir pensant, perquè el 2010, desgraciadament, no vam començar amb totes les especificacions. Hi ha que dir darrere d'això que darrere de tot aquest procés hi ha una actitud cooperativa. O sigui, la Unió Europea ha tingut l'actitud naïf de dir això no costarà diners. Barbaritat estructural. No costarà diners. Però entrarem per la via de la cooperació. Hi ha de l'ordre de 200-300 persones a tota Europa treballant en els aspectes tècnics d'aquesta llei. Tècnics, econòmics i administratius. Econòmics en el sentit de que les institucions que aporten aquestes 200-300 persones financien aquestes 200 i 300 persones. Cosa que també hi ha que dir que, igual que és negatiu des d'un punt de vista de la enginyeria de projecte, és positiu en el sentit que les persones són finançades perquè hi ha institucions que veritablement tenen interès en tot aquest procés. Aquí no els avorriré amb el roadmap, però la idea és que del 10 al 20, i ara estem a mig camí, per això hi ha aquest document de la Unió Europea, estem avançant. Si això ho posem en l'escope de 25 anys amb el paral·lelisme de TRS 89, ja es veu que estem en una primera fase d'una primera fase. Esclar, abans de posar-nos a actuar hem de conèixer què tenim. Metadades. Meravellós. Però fem una reflexió. Vam caure continentalment en mans dels disciplinaris, cosa que és magnífic. Quan tens un problema vas al metge especialista, d'acord? Però vam caure en el món a prop de molt, massa a prop potser,
massa ja és una valoració, deixem-ho a prop, del món de la biblioteconomia i la documentació. I una cosa és el fet documental i una altra és el fet de l'accés a la informació. Les metadades que hem fet són magnífiques però farragoses, difícils, poc utilitzades. Els reconduiria que si algú té interès que llegeixin molta bibliografia generada per la Universitat de Lovaina, un dels especialistes europeus al respecte, amb els aspectes que les metadades són poc utilitzades d'alguna manera, perquè ha entrat al món de l'algoritme que ataca la utilitat de la metadada. Però bé, metadades, aquí veuen, sempre veuran les gràfiques amb ordenades els aspectes i amb abscisses els països. Com és natural, els annexes, que han entrat també seqüencialment, els annexes 1, 2 i 3, per escala més o menys són els nivells de satisfacció. Hi ha bastants països que consideren que estan relativament satisfets i per tant hi fiquen esforç i per tant hi ha conformitat de les metadades. Però també hi ha molts països que estan a mig camí. És un procés continental, insisteixo. Són 27 estats que caminen junts i per tant no és el mateix Bulgària que Holanda. A la seva vegada hi ha que dir que en termes de veritable conformitat, bé, un parèntesi. Una de les grans virtuts de la Unió Europea és que fa estudis independents. O sigui, es coneix a si mateixa i no practica el cofoisme. Entra per la via de buscar instituts independents i busca d'una manera molt important l'opinió de l'usuari. Aquí fa un estudi sobre les metadades, 1.000 metadades de conjunts de dades i serveis, dels quals la meitat estan disponibles i la quarta part de la meitat són conformes. Això és un resultat pobre? Depèn. Si tu estàs movent un continent, això és un resultat no pobre. Tampoc dic que sigui positiu. Però estem avançant i amb aquests 5 anys hem avançat en aquest camí. La documentació, hem avançat en termes documentals. De totes maneres fem la reflexió aquesta que dèiem abans. S'ha progressat, evidentment s'ha progressat. S'ha progressat suficient? Doncs segurament no. Si veritablement el 2020 volem resoldre el problema. Però insisteixo que el 2020 qui pensi que resoldrà el problema doncs no s'equivoca però quasi. S'ha progressat substancialment. Pas següent, esclar, els serveis en xarxa. Marc tecnològic per l'establiment dels serveis estandarditzats a internet. S'ha avançat. Els 27 països consideren, en termes de localització, n'hi ha 7 que consideren que és suficient en termes de localització. En termes de visualització i descàrrega també n'hi ha 7. En termes de conformitat, doncs molt menys. Hi ha que dir també que dins d'aquest període de 5 anys inicial moltes de les normatives encara estaven en desenvolupament i encara són versions inicials. Tot això, que sembla que jo estigui donant una visió poc positiva, els convido a que entrin a les webs del Federal Digital Geographic Commission, que és l'Inspire nord-americà. Al món hi ha 2 grans aproximacions en termes continentals en termes de geoinformació. Una la nord-americana i una altra l'europea. Hi ha una iniciativa a Japó, però molt més petita i no logra que els coreans s'hi adaptin, etc. És una altra història molt més petita i menys significativa. Tots els estats nord-americans, amb una directiva Clinton, ha plogut des de llavors, ens porten més de 15 anys d'avantatge. Una directiva Clinton condueix al continent nord-americà, Canadà inclòs, i a l'IPGH, que són l'Institut Panamericano de Geografia i Història, que darrere hi ha pràcticament de Rio Grande cap al sud, Amèrica Llatina, tot començant pels Estats Units, s'estan movent en aquest sentit, 15 anys d'avantatge, els convido que s'ho mirin, en certs aspectes estan ben avançats, però no és
no és un avenç aclaparador davant del que amb molt menys interval de temps Europa ha fet. Serveis en xarxa. Aquest és el nivell d'ús del portal. Veuen que menys. En termes de satisfacció, molt acord, molt poquets. En termes de localitzar, visualitzar i descarregar. També hi ha que dir que, veurem després, que la tecnologia està desbordant el procés reglat, però el procés reglat és fonamental perquè la tecnologia no generi també a la seva vegada babilització. Els serveis en xarxa, metadades, localització i visualització és una fita central, estem avançant. Molt suaument també diu que hi ha alguns problemes amb la implementació i la conciliació dels conjunts de dades i serveis declarats pels estats. La setmana passada hi va haver-hi a Sevilla les GIDES, les Jornades Ibèriques de les Infraestructures de Datos Espaciales. Allà es va veure a nivell Espanya, Portugal, Andorra, també les diferències en termes d'adaptació, avenç, etc. La implementació problemàtica. Interoperabilitat. Aquí hem tingut tot un avenç en termes de documents MACs, però hi ha que dir que aquí hem tingut una sort històrica, que és que en paral·lel hi ha hagut organitzacions, estic parlant d'OGC, estic parlant d'ISO, organitzacions paral·leles que no tenen res a veure en el marc continental, sinó que són globals, que han fet una tasca d'estandardització, especialment en termes d'interoperabilitat, i d'altres, perquè ara allò, qui es miri la web OGC veurà que és inabastable. Els que estem en el negoci intentem seguir, però tenim enormes dificultats per intentar entendre què està fent el món en termes d'OGC, Open GIS Consortium, que el de GIS ja ha passat, bé, està avançant. Què opina, en termes d'operabilitat, quin és l'ús? Perquè, esclar, interoperabilitat, ja pressuposes que hi ha metadades hipotèticament, o hi ha metadades, que hi ha dades i que hi ha serveis. 3 hipòtesis, perquè tu puguis ser interoperable. Bueno, i es veu, les unitats administratives, que és una de les coses més senzilles, i no perquè sigui senzilla, no vol dir important, és el més utilitzat. Però moltes altres coses també estan utilitzades, però ara veurem que en termes d'interoperabilitat l'experiència, tornem a allò que Europa estudia en termes de combatre el cofoisme i sense l'opinió dels usuaris, veuen que el 50% opina que la política de dades no és un obstacle, però l'altre 50% opina que sí és un obstacle o que estem a mig camí. Bé, no els hi llegiré perquè està aquí clarament exposat, però en termes d'interoperabilitat encara estem a una distància més que notable. I si consideréssim que ara estem a la meitat del camí, estem molt més endarrere que de la meitat del camí. La interoperabilitat dels conjunts de dades mostra progressos, una altra visió diplomàtica. Progressar és a l'1%, és progressar davant del 0%, sí, evidentment és progressar, però tindríem que estar al 50%, però encara estem a molta distància. La consulta pública diu una altra cosa cabdal. A veure, si quan vostès es miren les webs de tot ordre, Inspire a nivell continental, des de les més avançades fins a les menys avançades, i això ho comparen amb la interoperabilitat humana, que les webs, no sé, de les grans, dels Apples o dels Netflix, etc. I si tinguéssim que guanyar la vida amb això, no ens hi guanyaríem la vida. O sigui, fem unes especificacions tècnicament complexes i allà les deixem. No les sabem fer evolucionar cap a la utilitat en termes de... El 20% dels encastats ho posen sobre... ho perceben com un obstacle, però el 20% després a l'hora que veus les estadístiques d'ús de les webs és molt més que això. La complexitat
Estem encara al principi, o sigui, encara estem dissenyant, no estem encara polint, i això es nota. Reflexions a meitat del període. Hi ha un marc legal per posar les dades i els serveis, hi ha una legalitat que gairebé la meitat dels països han adoptat, han fet aquest procés que els deia, que l'estat espanyol va fer sobre el 2010, que és la transposició, concepte jurídic una vegada més, que hi ha una llei espanyola que transposa, i cada país, la meitat dels països ho han fet. Polítiques, doncs menys països. Adopció de marcs de llicències i autoritzacions. Podríem fer un dia sencer d'una conferència al respecte amb múltiples punts de vista. Hem avançat. La gratuïtat, que era un fet maleït fa 7 anys, potser 5 anys, Anglaterra encapçalant-ho en contra de la gratuïtat, França darrere, això ja ha caigut a terra. La gratuïtat ha avançat moltíssim, no dic que hagi caigut del tot, però ha avançat moltíssim, i les polítiques de dades obertes, les polítiques de serveis oberts, etc., han avançat. Combinació de polítiques de dades sobre dades especials i serveis compartits amb altres activitats de govern de nivell superior. Poquet. Aquest és un punt cabdal. Ens ho hem de creure. Si vostès veuen la legislació tant catalana com espanyola que va sortint, perquè el sistema burocràtic és imparable, la legislació no diu que quan s'ha de fer quelcom sobre el territori es facin servir datasets INSPIDE. Encara. Això és cabdal. O sigui, no hi ha combinació de polítiques de dades amb polítiques de polítiques. Adopció de marcs generals de llicències i autoritzacions. Hem avançat. El Creative Commons ha sigut oli en un llum. Hem avançat tots, perquè hi havia una lògica que tampoc ha fet la Unió Europea. És una altra història. Adopció o preparació de bases per polítiques de dades obertes. Bé, les dades obertes són una realitat, estan aquí, són suficientment útils? Gran question mark. Disposicions generals de compartició, poquetes. Acords específics bilaterals o multilaterals, molt pocs. La Unió Europea, insisteixo, ha considerat que això és un fet col·laboratiu, que no ha de finançar directament, només financia un grup que hi ha al JRC, el Joint Research Center d'ISPRA, que és el que guia la directiva i que els estats ho han de pagar. Reflexions. Barreres legals, manca de polítiques i estratègiques poc utilitzat i valor afegit. Uns quants opinen això. Problemàtiques de llicències. Uns quants més opinen que tenim problemes. Baixa cooperació entre institucions i organitzacions, el mateix. Calen recursos addicionals, molts opinen així. A la meitat del període, que ningú ho considera com una mala idea, això està clar. Que existeixen obstacles parcialment, la immensa majoria ho identifica. Una majoria ho identifica. Que hi ha obstacles seriosos que genera escepticisme, doncs també hi ha una minoria com tot. Però com vostès veuen, el verd comença a surar tant en l'annexa 1 com l'annexa 2 com l'annexa 3 com la suma de tot. Resum final. Bé, dels 5 objectius, 3 han tingut una evolució que podríem qualificar positiva en aquests 5 anys. S'ha millorat la documentació, no hi havia una estandardització en termes documentals, això comença a ser una realitat, llacunes, etc., però una realitat. En termes de serveis basats en internet, hem tingut la sort històrica de l'ajut d'altres, altres que no són INSPIDE, afortunadament. Si això no hagués passat, seria un fracàs, òbviament, perquè hi ha uns altres 200, 300... Vam tenir la setmana passada, no, fa 3 mesos, aquí una reunió del Comitè Mundial OGC. Allà es va veure una actitud col·laborativa dels països, evidentment els països més avançats, que generen estàndards, normes i estàndards, que a la seva vegada podríem criticar. Tots vostès fan servir el WMS.
Durant molts anys hem fet servir un estàndard, tots, perquè era l'únic que hi havia, però que en grans volums no era performant. Vam tenir que arribar a la tessalització, i la tessalització va ser concebuda una part substancial, tot això és cooperatiu, òbviament, però voldria subratllar, va ser concebuda per al CREAF, un grup de treball OGC que treballa al CREAF, l'autònoma. Quan hem arribat a la tessalització, allò comença a córrer. Els estàndards, tinguem en compte que al ser una aproximació d'estàndards cooperatius a nivell global, no són estàndards industrials, i un estàndard industrial, com una molècula farmacèutica, té dècades de proves. Tu no pots definir des d'un tornillo fins a una molècula si no la proves sistemàticament quan la posis al mercat o se't moren els malalts o els cotxes has de retirar mig milió de cotxes perquè aquella peça no estava suficientment provada i per tant no era estàndard. Aquí entrem per la via cooperativa, OGC, avantatges i inconvenients, però essencialment avantatges. La interoperabilitat. Comença a haver-hi exemples d'interoperabilitat, però ho dic d'aquesta manera. On ens ho juguem tot, evidentment. Si tota aquesta piràmide d'aquí 5 anys, amb la que s'acabi Inspire 1, la interoperabilitat ja no és una realitat fefaent, doncs haurem tingut problemes. Hi ha 2 problemes que encara es pot qualificar que no hem avançat. Les polítiques. Allò que els deia, les mateixes administracions europees, començant per la nostra, quan fan una legalitat no tenen en compte que els datasets que sobre aquesta legalitat s'ha de recolzar han de ser datasets estàndards europeus, per tant Inspire, per tant dels estats i per tant dels subestats. Eliminar barreres, bàsic. Coordinació. Una vegada més, estem amb les etiquetes, llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Però la que concretes, la llibertat és la que és, etc. Més coordinació, fàcil de dir, difícil de fer. Es fa, s'està avançant, manca molta coordinació. Coordinació significa creure-s'ho. Ajustos necessaris. Bé, garantir la interoperabilitat. La Unió Europea ho subratlla, que encara no s'ha implementat si parléssim massivament. Reduir complexitat. A l'entrada de totes les institucions tindria que haver-hi una pedra romana esculpida que digués reduiràs complexitat cada dia. Bé, reduir complexitat, la complexitat l'estem autocreant, ens encanta crear complexitat, ens encanta. S'han fet mesures totalment insuficients per les torres de marfil, les polítiques, les aproximacions culturals. Geoinquiets és una cosa que surt de baix. Culturalment és totalment diferent a tot el que estic explicant, però no és que sigui complementari, és que serà el que inseminarà moltes altres coses, queda dit. I a l'enfortiment. Aquest informe, com sempre, s'orienta al diagnòstic, però la teràpia és el veritablement complicat. I, per acabar, dir-los que a Lisboa l'any passat, aquest any, vam tenir per un costat la joia i per l'altre costat la responsabilitat que la conferència anyal que fa la Unió Europea per parlar d'Inspire, que són 800 persones a tota Europa, que són aquests 300 que treballen i els altres 300 que ho observen, utilitzen, ho implementen, etc. L'última setmana de setembre, aquest és el missatge que els vull trametre, l'última setmana de setembre a Barcelona, Inspire 2016. Participin, assistint, posant les seves idees, sotmetent-les i que hi hagin presentacions de tot el que vostès pensen. Els expositors seran benvinguts, tindran una plataforma perquè Europa s'ho miri, Europa en termes d'usuaris. Patrocinadors, els estem cercant, etc. Serà al Palau de Congressos de Catalunya, a l'entrada de Diagonal, que és un palau
suficient per 800.000 persones, etc. I estem convidant a tothom, a nivell espanyol, a nivell internacional, i per suposat vostès que són la sal del procés. Moltes gràcies. Per cert, no sé si el format ho permet, però si hi ha algú que tingui alguna pregunta. Alguna pregunta? Punyent? Sí, assassina, si pot ser. Com? Assassina, per si ho superem. És el director. No. Per tant, el responsable de tot, lo negatiu. No tenen pebrots. Espera, que això no és un problema de pebrots, un problema d'idees. Alguna pregunta al respecte? Tot els hi sembla bé? El Bolo, per exemple, pot preguntar alguna cosa? Bolo, aquí. Sí. Sí. No son Inspire Compliant porque, como sabes bien, hay dentro de la descripción de metadatos hay un campo en el cual el problema de la lengua aún no está totalmente definido. Pero el resto son Inspire Compliant. Pero esto es un problema que tenemos una discusión con el que genera el comité de metadatos al respecto, porque el multilingüisme a Europa costa moltíssim. Costa moltíssim. I poder incloure això és un problema. Deixa'm-ho dir en termes d'esperança. Espero que hàgim tingut una versió més avançada dels estàndards de metadades que permeti aquesta cosa. De totes maneres, hi ha 43.000 metadades, multilingüe, català, castellà, anglès, etc. La IDE, la IDEC de Catalunya, i és una IDE que jo diria comparable, ni millor ni pitjor, però comparable a les àrees més avançades d'Europa. També això dona una radiografia de la geoinformació que tenim. És que les IDEs, el fet documental, no sols és per al fet documental, sinó que a la seva vegada et donen una panoràmica de la situació de la geoinformació, que hem avançat molt, però també s'ha de fer per referència, mirar altres àrees comparables a Catalunya. Catalunya és comparable amb Bèlgica, per exemple, o amb altres petits països d'una superfície semblant i una població semblant, i per tant un esforç semblant, i veuràs que no estem ni davant ni darrere, estem al pelotó de països mitjans petits europeus. O sigui, sí, hi ha aquesta curiositat, però insisteixo que és més una curiositat que un fet negatiu en si. Alguna altra pregunta al respecte? Sí, sisplau. Té bona sonoritat i potser si parles et podem escoltar. És que la visió pragmàtica que tu dones jo estic totalment d'acord. O sigui, hi ha una teoria i una pràctica, però les dues són cares de la mateixa moneda. O sigui, l'estandardització és fonamental per la convivència, però a la seva vegada les idees no estàndard també són fonamentals per la convivència. Acaben convergint, sí,
perquè recorda que, o jo com a mínim recordo a la informàtica inicial, que hi havia els industry standards, que no eren estàndards, eren estàndards d'IBM, que després han acabat sent ISO. Però aquest diàleg de la innovació i les idees ad hoc, etc., i per un altre que va davant i a vegades a molta distància, que es perd davant dels que van més lents intentant que tots junts avancin, etc., la visió continental, etc., és la visió humana de la situació. O sigui, Europa no es pot permetre deixar endarrere individus. Això és la visió humana. Els 500 milions som tots, els que saben llegir i escriure i els que no saben llegir i escriure, i els més avançats tecnològicament i els que no. Amb la qual cosa, jo el que estic donant és l'aproximació europea que a la fantiàsica, que avança altament criticable, etc., que s'està mirant amb un escop de 5 anys, insisteixo, quan la miris amb un escop de 25 podràs parlar com a la TRS-89, etc., però també a la seva vegada hi ha la indústria. Aquesta casa, vostès, els A-Standard, deixa'm-ho dir, etiquetar-ho d'aquesta manera, que això és com avancen les coses, que després acabaran sent estàndards o no, perquè la innovació no és èxit, no és sinònim d'èxit, té èxits però no és sinònim d'èxit, amb la qual la teva visió de dir avancem pràcticament, però a la seva vegada, però esclar, a veure, quan has d'enviar a la Unió Europea un projecte gran perquè et donin el nil obstat medioambiental, posem-nos també en la seva pell. Un gran projecte europeu necessita 20 anys, 2 dècades, per dir un número, pel seu desenvolupament. Un sistema de reg, posaré un exemple que ara no el tindria que posar, però és que és veritat. Segarra-Garrigues, que ara surt als diaris per altres temes. És un gran projecte d'irrigació d'una zona europea que és les zones de les comarques lleidatanes. Això no es fa en 24 hores, tarda en 25 anys. La normativa Inspire no existia abans, però sí necessitava un nil obstat o molts nil obstats mediambientals, els ocells, 1000 coses. Enviàvem a Europa els projectes amb darrere uns DVDs, amb AutoCAD, amb Shapes, amb no sé què. Copenhague ho rebia i s'ho mirava i deia, però és que, escolti'm, és que això és Babel pur, aquí no hi ha manera d'entendre res. Ho tornaven a tornar. Vull dir, els emprenedors, etc., meravellós, però després també els projectes de 25 anys, que no sols són aquests que estic explicant. Qualsevol gran projecte europeu necessita 25 anys des de la incepció, la concepció, etc., fins la inauguració i la posta i el servei. Aquesta és l'aproximació. Si hi ha alguna pregunta més... Sí, senyor Miranda, moltes gràcies. Volies fer una pregunta? O una matisació, breu, gràcies. Respecte del que s'ha dit, a mi em sembla que la petició aquesta de que anem fent i ja sortirà està bé, però nosaltres mateixos en el sector som totalment víctimes de la falta d'harmonització. És a dir, jo trobo vergonyós que no tinguem unificat, per exemple, vaig a dir coses molt simples, però la longitud i la latitud s'han de donar en aquest ordre o al revés. L'hem de donar amb graus, minuts i segons o del revés. Estic parlant de coses molt tontes. Podria dir coses molt més profundes, però perquè ens entenguem. Com és possible que això no estigui absolutament clar en aquest moment? Com és possible que aspectes semàntics del que volen dir les categories de mapes de cobertes del sòl no estiguin més clars en aquest moment? Algú ha de posar ordre en l'harmonització de les coses, si no, no ens podem entendre. Jo en aquest cas vull dir que, clar, tecnològicament sí que a vegades hi ha moltes ganes de tirar pel dret, però al costat de la tecnologia hi ha dos extrems que normalment estan separats però que en aquest cas es toquen, que són el científic i el de l'usuari final, que es troben amb una selva de situacions en què no és fàcil desempallegar-se precisament per la falta d'harmonització.
Llavors, evidentment, és necessari innovar i fer coses noves, diferents, que no tenen per què anar en funció dels esforços d'harmonització, però també és important mantenir-nos en la línia conjunta de voler aquesta harmonització, perquè si no, amb la quantitat de dades que tenim per treballar, perdre el temps gestionant aquest tipus de tonteries, la veritat és que és bastant penós, jo almenys així ho visc. Gràcies. És molt suggerent el que dius i molt substancial, etc. Però això és fruit també del fet cooperatiu. Les 200-300 persones són voluntaris, dit al revés. Ara, tu ets el comissari europeu, i has de prendre una decisió el 2007 i prens la decisió simètrica a la que s'ha pres. No, això la Unió Europea pagarà estructures tecnològiques que desenvolupin els estàndards i parles amb les estructures industrials que existeixen, tot tipus de consulting, tot tipus d'indústria que desenvolupa. A part que et costa una fortuna, però això no és el més important, llavors Europa diria això és un trágala. Hi ha una visió dirigista de dalt a baix que ens genera uns estàndards i que això no ens ha donat ni opció a debatre-ho i a més també li trobaries problemes, d'acord? Però serien molt més sòlids perquè tindrien la visió industrial i ho haurien provat amb testbeds, si farien cookbooks, si farien el que vulguis. Això, vist des del que ha de prendre la decisió, acaba, no per raons econòmiques, insisteixo, sinó per raons conceptuals, dient anirem més lents, tindrem més dificultats i ho farem cooperativament. I amb això Europa no és diferent dels Estats Units, ni és diferent dels ISOs i de les OGCs. I he esmentat el CREAF i no sabia que estaves aquí perquè no t'havia vist. Però el CREAF és un bon exemple, una magnífica referència que tenim a Barcelona, Catalunya, d'algú que participa amb els OGCs, tu, en Masó, etc. I sabeu que allò és una olla de grills, per dir-ho d'una manera poc educada. Però és cooperativa, avancen tots junts i no són industrials. Publiquen l'estàndard i a veure què passa. Em recorda un professor de l'Escola d'Enginyers que quan una equació diferencial no li sortia, les males llengües deien que la posava a l'examen a veure si algú ho feia. Doncs acaba sent una mica així, no? O sigui, considera que fer l'escenari simètric. Tu, com a ministre europeu, que prens la decisió. Doncs no, la decisió s'ha pres la que s'ha pres. I si tardem 25 anys i tenim... He parlat un instant del WMS. Parlem en profunditat del WMS i els esforços que hem perdut tots i els fracassos, entre comets, de que això no va perquè era un problema d'estàndard, perquè tu no pots tenir una imatge de 400 megabytes no tessel·litzada en termes d'ús i que això els estàndards industrials, o sí, diguem els estàndards industrials, ja ho feien servir i que els estàndards... Bé, molt llarg el procés, però la reflexió és dir, estem entrant per on realment es pot entrar, sense que això sigui una autopista, això és un camí de pedres notable. Molt bé, president, si no hi ha més preguntes... No, prou. Molt bé. Perquè ara jo... La conclusió és que hauria de fer un curs d'estàndards del temps en els fòrums. Bueno, segurament ens hem passat. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies.